veïns que acaben als jutjats i això suposa en molts casos anys i anys d'espera fins que s'arribi a una sentència. Per evitar-ho, la policia local de Vila-real disposa d'un grup de mediadors entre ciutadans. De fet, és un servici pioner així en la Comunitat Valenciana que aconsegueix que les baralles acaben en acords sense aplegar als tribunals. Allí no se ven. No, pero tú estás tonto, que las citas ya están ahí desde un principio, ¿vale? Estos veïns de Vila-real no poden arribar a un acord. Fa temps que discutixen per un mur que un d'ells va alçar entre dos finques. La situació començava a ser violenta i han decidit acudir al servici de mediació de la policia local. La figura del mediador va néixer a Vila-real fa 7 anys. Es dediquen a posar pau entre veïns en guerra. Lo que pasa es que aquí los conceptos de autoridad y las relaciones de poder cambian. Entonces, en muchas ocasiones sí que nos vemos obligados pues incluso a hacer algunas funciones de arbitraje. Pero os digo que tiene unas connotaciones propias, a pesar de que las características fundamentales vienen del campo de la psicología. Quan s'arriba a un acord, la policia redacta un document que signen les dues parts. A Vila-real han sigut pioners en este servici que recentment ha adoptat Castelló. El 95% de les discussions entre veïns se solucionen sense arribar als jutjats. Vale.